A continuació, a les golfes... Marxa una paella, un tortellini i una ensalada, eh? Oi, Josep! Molt bé. Quina taula és aquesta, oi? No. Si m'han dit que estava el número aquí, ara no el trobo. Ui, ja comencem malament. Quin número és aquest? La costilla muy hecha o poco hecha. En su punto. Me han dicho que lo pregunten en su punto. Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Ei, hola. Mira, estàvem parlant amb la Paula del Gordo 2, que ja sabeu que és patrocinador de les golfes. Com estem? Molt bé. Encantada de que estiguis per aquí. Tenia moltes ganes de veure't. Sí? Home, jo també he de vindre a menjar. M'heu dit que vinguin, no sé a què, no m'han dit a què. Suposo que em donareu a tastar les coses per poder dir que estan molt bones. No. No, tu vens aquí a saber el que és treballar de veritat. Què dius ara? Et donaré tot el material i tot necessari a treballar i a... De cuiner o a què he de fer? De cambrer, que tinc un munt de feina. Mira cap a dintre. Vamos! Ai, això, m'estan explicant, estic flipant. M'havien dit que venia una cosa i resulta que vinc a fer de cambrer avui. Bueno, això, llavors, avui és el menú aquest. Ah, exacte. Això és el menú d'avui. Tu has d'aprendre bé perquè els clients has de tindre ben clar el que hi ha per dinar. A veure, paella, no? De primer, tortellini, potaje, ensalada... I de segons, codillo, muslo, marmitaco i costillo. Ui, que botón, no? Però clar, tu ara si vens a treballar aquí per començar l'uniforme. Ah, clar, home, no m'atacaré jo la meva roba. Vas anar amb aquesta roba aquí. Tots anem amb un uniforme. Camiseta i el davantal. Molt bé. Aquí el davantal un bon cambrer ha de portar escuradents, sucre, tot el que el client necessiti al moment per donar-ho ràpid. Doncs me'n vaig a canviar i torno. Vinga, anem a donar-hi canya. Vamos, va, que ens esperen. Sí, sí, que teniu molta gent o què? Ja veuràs. Bueno, doncs vaig a posar-me aquest uniforme del Gordo. Mira que no m'esperava jo això, eh? Quina enredada que m'han fotut. Jo, un advocat de tota la vida i polític retirat, i ara fer de cambrer, bueno, una experiència més. Tu, mira, a mi m'agrada molt tractar amb la gent. I en un puesto com el Gordo, que fa xup-xup, doncs home, jo crec que no anirà tan malament. Passa que aquí tenen una gentada i tants plats bons que em faran enveja. Bueno, això ja està. I això què és, el delantal? I això com baix? I això sembla una rinyonera d'aquelles de quan vaig a córrer? Doncs bueno, doncs ja estem. Ja estem, què us sembla? Fai bona figa, anem. Bueno, què, començo ja o no? Mira, ja tinc el meu bloc de notes, mira com estic. Fai patxoca, no? Vas de luxe, vinga, agafa això. Vinga, això què és? Tortellini, no? Això és pasta a la bolognesa. Ah, pasta a la bolognesa, vinga, anem, a veure. Taula diferent, amb aquest... Hola, què tal? Amb aquest nom. Per tu, no? Que ets l'únic que et falta el plat. Sí, merci. Molt bé, que aprofiti. Com està? Està bo? Està boníssim, no? No li passeu ni una, amb aquest noi, que l'hem d'ensenyar el que és treballar. Home, ho he fet bé, no? Te l'he portat amablement, no? Una miqueta de pasta. Que necessiteu alguna més? Una miqueta de pasta. Una mica de pasta. Quina taula és aquesta? Taula 17. Aquí tens el número de les taules. Ah, les taules, molt bé. Taula 17. Molt bé. Una miqueta de pa, eh? Molt bé. Doncs vinga, anem a buscar el pa, corre. Hola, què tal? Una mica de pa, per la taula 17, una mica de pa. Ah, mira, aquí està el pa. Molt bé. Moltes gràcies, eh? Mira, ja tenim el pa. Home, que es pensen que sóc tonto? Au, aquí tenim el pa, eh? Au, que ja s'ha acabat, tu? Sí. Ah, i com? Estava bo? Sí. Bueno, que aprofiti. Qualsevol cosa estic per aquí, eh? Molt bé, molt bé. Jo faig. Hola, què tal? Bon dia, com estem? Aquí el Gordo a menjar, no? A veure. Home, que si no aquí. Aquí, com a que ve. Ja havíeu vingut altres vegades o no? Doncs mira, ja tenim el pa, Què voleu d'entrants, a veure? Amanida. Amanida, i vostè? Igual. Doncs mira, m'ho apunto aquí, dues amanides. Quina taula és aquesta, oi? No, si m'han dit que estava el número aquí, ara no el trobo. Ui, ja comencem malament. Quin número és aquest? M'han dit que el número estava aquí i aquí no hi ha número. Quin número és aquesta? La 1. La 1, vale, taula 1. Sort del Dani. Taula 1, dos amanides, Vinga, marxando. Molt bé. Vinga, dos amanides. Això m'ho guardo aquí? Bueno, això ho deixaré aquí. Dos amanidetes, mira que mones. Has vist? Dues amanidetes. Oh, marxando. Doncs vinga, una amanida per la senyora primer i pel senyor, Les han demanit vostès, Sí, és una mica d'oli. Una mica d'oli, ara porto el setrill, no? Ah, vale, doncs anem a buscar-ho, anem a buscar-ho. A veure, això. Lo de maní? Lo de maní? Molt bé. Perfecte, molt bé. Vinga, home, la amanida s'ha de maní.
Mira, veieu que ràpid? He anat ràpid, eh? Molt bé, doncs que aprofiti qualsevol cosa, aquí estic. A veure... Què tal? Cafès, no? Ja han acabat? Sí. Sí? A veure, primer, una mica. Com ha anat a menjar? Bé? Perfecte. Sí? Molt bé. Què heu demanat? Paella i la costella. Sí? I vostè? Igual. Sí? I com estava? Divina. És la primera vegada que venen o no? No. Home, vam això... Vam venir la primera vegada perquè ho sentíem per la tele, que vau guanyar. Doncs ara per la ràdio. I repeteixen perquè està bo, no? Boníssim. Bueno, llavors què, els cafès? Cafè. Vinga, quina taula és aquesta? Mira, la 130. Descafeïnat de màquina. Sí? I vostè? Un carajillo de ron Pujol. Vinga, Jol. No, jo sóc polític retirat, però avui, mira, m'han fet una encerrona i m'han fet fer de cambrer. Vinga, doncs vaig a demanar-ho, eh? Ara ho porto. Vinga. A veure, un descafeïnat i un carajillo. A veure, que tinc una comanda, eh? A veure, una comanda. Un descafeïnat de màquina i un carajillo amb ron Pujol. Molt bé. Vols venir a fer-ho tu? Vinga, anem a fer-ho. Ui, això ja m'ha fet por a mi, eh? Ja veuràs tu. Mira, cap aquí que li anem a donar. Vinga, vinga. A veure, explica'm. Vinga, molt bé. Aquí a l'esquerra tenim el descafeïnat. Sí. Vale? A l'esquerra el descafeïnat. I aquest el normal, vale? Vols vapor? Fes tu. Sí? Fes tu, perquè si no jo faré un desastre. Vinga. Agafem. Que caigui. Quina traça, eh? Home. Un munt. Faia un munt. Jo l'hauria de repetir 40 vegades. No pateixis, el segon el fas tu. Aquest és el descafeïnat. Molt bé. Això és d'una altra taula. Guaita, jo als de la taula els diré que l'he fet jo. I què és el que les tenies? I un carajillo amb ron Pujol. Vale. I això que ho porto, una bandeja? Vinga. Agafa tu mateix, vinga. A veure si em cremaré, eh? I que em cremo. Que em cremo, nen. Ui. Veus? Ja ho he fet malament. Sí. Ron Pujol. El ron Pujol. Molt bé. Això per aquí. Vinga. Tu mateix. Aquest no, aquest és el descafeïnat de màquina. Ara toca el carajillo amb ron Pujol. Vale, però descafeïnat de màquina de què? Que fot allà? Descafeïnat de màquina, m'ha dit. Què? A veure, un descafeïnat... No, jo ho he apuntat. Descafeïnat de màquina. Era el primer. I el segon, un carajillo amb ron Pujol. A veure, si conec la cara del client. I el damunt m'he cremat. Vinga, pregunta-li. Home, bueno, mira, m'he cremat, eh? S'ha cremat. No patiu, ui, que s'està començant a omplir, això. Tranquil, que si hem de fer cafè ja ho veuràs com sí. Anirà. Molt bé, estic suant. Vinga. Ho he dit bé, doncs no? Perfecte. Sí. Ho has dit molt bé. Sí. Un cafè descafeïnat i un carajillo cigaló de ron Pujol. Exacte. Ara que no m'escolten, estic suant, estic... Mira, m'he cremat. Ui, ja veuràs això després. Ja tenim, vale? Vinga, molt bé. Descafeïnat. Vinga. Cigaló. Vinga. Molt bé. Au. El porto, eh? Molt bé. Vinga. Ah, cap aquí, que el porto. Molt bé. Ara dona'm la nota dels papers. Vinga, aquí te deixo la nota. Que ho apunto i així sabrem la taula. I jo ara agafo la bandeja. Molt bé, ja veuràs tu ara. Suant que estic. Tinc confusions, vale? Sí. Aquest és el cigaló. Ah, vale, molt bé. Aquest és el d'alcohol. Sort que la bandeja és gran. Vinga. Vinga, que ja el tenim aquí, eh? He tardat una mica perquè he tingut una mica de percances, home, és la primera vegada. Tranquil. Aquest és el cigaló. Ah, què? Per vostè. El cigaló per mi. Molt bé. I aquest és el descafeïnat per vostè. Tu eres el fill del Ballesteros. No. No, el Ballesteros no. Jo estava amb el Ricomà. Sí. Jo era el conseller de comerç. Però de Reus. De Reus i de Tarragona.
De Tarragona, de Tarragona, del Mercat de Tarragona. Vostès d'on són? De Vilavella. Ah. Venim el... molt aquí. Sí? Molt bé, això és el que tenia en camí de Tarragona. Ha fet xup-xup, eh? Ha fet xup-xup. Bueno, no us entretinc, que tinc feina. Molt bé. Que vagi bé. És mentida, però és que vull marxar, perquè, si no m'he cremat la mà, eh? Us ho dic. M'he cremat la mà, mira com se m'ha quedat la mà, eh? Què tal per aquí, com anem? Com anem, bé? Ja estem amb els segons, eh? Ja estem amb els segons, sí. Un arrosset heu escollit, eh? Com està l'arròs, bé? Bé. Sí? Estupendo. Bueno, doncs que aprofiti. Alguna cosa més necessiteu? De moment no. No? Molt bé, que vagi bé, eh? Veus, estan ben servits. Els he servit jo. Hola, què tal? Com estem? Bon dia, què tal? Ja t'han servit la beguda, no? Sí. Bé? Doncs taula 12. Què vols, menjar? Una ració de callos, sisplau. Saps que són els millors de Catalunya, no? Aquí el Gordo. Clar, 2. Doncs home, no has dubtat de què escollir, doncs? No, no, no. Doncs vinga, m'apunto la taula 12. Uns callos. Com et dius tu? Yolanda. És la primera vegada que vens? No, ja havia vingut abans. Sí. Doncs vaya pels callos. D'acord. Vinga, som-hi. Vinga, això ja ho tinc i això ja ho tinc. Ara estic esperant els callos que m'ha demanat aquesta senyora, els millors de Catalunya, home, aquí al Gordo 2. Estic esperant perquè jo no vull entrar a la cuina, perquè ja sabeu, els cambrers a la sala i els cuiners a la cuina, que ha vingut, s'ha fet la manguera de l'altra. Ara tinc els callos. Molt bé. Vinga, els cap allà. Els millors de Catalunya. Home, ja li he dit a la clienta, no s'ha equivocat als agafar-los. A la senyoreta de vermell. Molt bé. Vinga, som-hi. Au. Anem cap allà. Ja m'estic cremant els dits una altra vegada. Mira, aquí tens els callos, eh? Mira quina bona pinta que fan, eh? Déu-n'hi-do, quina bona ració, eh? Doncs que aprofiti. Moltes gràcies. Molt bé. Au. Hola, què tal? Hola. Benvinguts al Gordo. Moltes gràcies. Mira, una mica first dates, això, eh? Vinga, que us acompanyo a una taula. Mira, dues persones? O espereu algú més? Tres? Doncs mira, aquí tinc una taula per a tres. Sembla pensat per vosaltres, eh? Au. Ja això ho senteu com vulgueu. Sí. Havíeu vingut ja alguna vegada o no? Jo no. I tu? Sí, sí, sí. Sí? I què demanareu? Ostres, doncs no he mirat la carta. La ah, doncs us deixo temps, eh? Tranquil·lament. I la tercera persona l'espereu, no? Sí. Molt bé, doncs fins ara. Borra, borra. Hosti, tu, el hit que ha tret la Martorell, la Tacones, aquí a les golfes. Està xulo. Vida. Què? Què fas? Home, doncs mira, estic veient el videoclip de la Tacones, el Borra Borra, és un xou. És que no hi havia gent ara. Hi ha un munt de gent, mira com està el menjador. Ah. Aquí es ve a treballar, no? Sí, sí, no, home, vinga, va, què toca ara? A la taula 3, a prendre nota. Taula 3, la mestressa em renya. A veure, taula 3, quina és la 3? 3? Ah, sí, sí, ja els havia atès. Ja m'he passat de llarg jo. Ja ho teniu clar o què? Ella és la que faltava. Sí, a que modernos que són el Gordo. I un avant bloc de notes. Vinga, va. Va, què hem de fer? Sí. Primers, apuntarem aquí. Molt bé. Paella, mira, una de paella. Vinga, una de paella. Porta el micro. Vinga, a veure. És que costa decidir-se, no? Home, tantes coses tan bones. Ho poseu difícil. Home, aquí es ve a disfrutar. Vinga. Ara anem aquí. Els segons, molt bé. Què volen de segons? Què voleu de segons? El marmitaco. Home, bona elecció. No sap el que és. Explica-li. És tonyina trossejada, guisadeta amb pebrot verd, pebrot vermell, amb una salseta, la mar de bo. És boníssim. El codillo. Codillo al forn. Molt bé. I empatar el segon. Entrecot. Molt bé. Veus, un de cada. I entrecot, quin punt voldràs? Bien hecho. Ben fet. De postre. Panna cotta. Una panna cotta. Dos. Molt bé. Hosti, tu la panna cotta, eh? Helado. Bé. Gelat. I com a últim, sempre tens de preguntar, sí? Quan et demana un entrecot, quin punt vol? ¿Qué punto te apetece? ¿Hecho, muy hecho, poco hecho? ¿Al punto? Hecho. ¿Ves? Bueno, muy hecho sería aquí. Ya. Vale. Hecho, y tú apuntas aquí, molt muy fet, hecho. Molt bé. Y ahora le dones aquí y enviar. ¿Aquí? Sí, aquí. Guardar. I guardar. Y a la cuina ja els hi ha arribat. Ah, molt bé. Corrents, me'n vaig a buscar-ho. Vinga, anem. Vinga.
Aquí s'ha d'anar pim-pum, pim-pum, pim-pum. Jo a esperar a que ho tinguin per portar-ho. Mira, mira el que tenen aquí ficat en el gordo. El pòster. Home, mira el Requesens. Aquest el conec jo. A veure, nois, marxa una paella, un tortellini i una ensalada, eh? Oído, chef. Molt bé. Bueno, estic esperant els plats. I em va estar entrant gana, home. Suposo que després ens donaran de menjar, home. M'ho mereixo, eh? Estic treballant de valent. Aquí li falten plats. A vostè, no? Suposo. Ah, veus? Malament. A ell? Hola, què tal? Hola. Mira, porto platets, eh? Sí. Perquè així podeu compartir, no? Sí, sí. Com està? A veure, porta, que et pregunto. Com està això? Bien, está fabuloso. Sí, buenísimo, ¿no? Para chuparse los dedos. ¿Qué os habéis pedido? Los callos, hombre, los mejores de Cataluña. Son los mejores. Espectaculares, la verdad. ¿Y luego qué habéis pedido? ¿El codillo? No, hemos pedido galta de tabla. Ah, la galta, muy bien. Yo es que aún no sé muy bien. Bueno. Mira, súper tierna, súper comible. Se deshace. Y los torrendos. Ay, los torrendos, muy bien, ¿eh? Pues habéis escogido muy bien, ¿eh? Bueno, es que cuando venimos aquí aprovechamos. Bueno, aquí cojáis lo que cojáis, está todo bueno, así que... Tienen los platos buenísimos. Pues que aproveche, ¿eh? Cualquier cosa, por aquí estoy. Muy bien. Yo hoy estoy haciendo de camarero, mira, me ha tocado. Muchas gracias. Bueno, aquella taula que les hem donat al menú, ja s'ho han mirat i jo crec que ja ho tenen decidit. Anem a veure què volen. Què tal, com estem? Molt bé, i tu, què tal? Ja ho teniu decidit o no? Ara sí, has sí? Pres vinga, nota tu, no? Vinga, jo prenc nota, a veure. Què farem? Mira, farem els callos perquè ens han dit que són els millors. Home, els millors de Catalunya? Jo els he provat a Catalunya, imagina't. Vinga. La dona sí. M'ha demanat l'olla sencera. Imagina't. Oh, l'olla és que és per repetir, eh? A veure, taula 110, taula 110. 110. Uns callos, no? Eh? Uns callos, què més? Uns callos, unes albòndigues con sèpia. Home, mandonguilles boníssimes. Bueno, que són mandonguilles. Sí, què més? I què hem demanat per mig? Unes carxofetes. Per compartir, no? Sí. Carxofetes, vinga, molt bé. Sí? Home, sí, estan boníssims. Els millors de Catalunya. Doncs vaig a fer-los. Doncs vinga, moltes gràcies. Vinga, anem cap a la cuina. Anem cap a la cuina, tothom vol callos. Espero que no s'acabin. ¿Lo tenemos decidido? Sí, es difícil decidirse, ¿no? La verdad que hombre, sí, porque... tantos platos buenos. Sí, la verdad es que... Pero todo lo hacen muy bueno, así que cojas lo que cojas, estará bueno. Mira, pues voy a probar primero con tortellini a la boloñesa. Muy bien. Venga, un tortellini, ¿qué más? Y de segundo, costilla a la brasa. Venga, una costilla. Me han enseñado a tomar nota con un aparato, pero yo de toda la vida, yo ya me aclaro así. La costilla muy hecha o poco hecha. A su punto. Me han dicho que lo pregunten en su punto. Yo lo que me dice la jefa. Muy bien. Y de postre. De postre, aquí hacen muy buena la panacota. Ah, o sea, ya has venido, ¿eh? Sí, sí, sí. Pues panacota, ¿no? Siempre repito porque este sitio es fantástico, ¿eh? Muy bien, pues voy a buscarlo. Muy bien. Venga, vamos para allá. Muy bien. Vinga, què hem de fer? Què fem, xupitos? No me n'entero de res. Vinga, això on ho he de portar? Oh, toque, eh? Dani, díselo tu. A veure, vinga. Espero que arribi viu tot això. Vinga, anem-hi. Vinga, senyor. Anem-hi. Au. Senyor Nadal, vingui cap aquí. Ara faig d'acròbata, eh? Molt bé, vas bé. Vinga. Vas bé. Ui, aquesta panacota. Vinga, va. Home, aquí els portem, els hi ha servit tot, eh? Ara el postre. Panacota per aquí. Vinga, una per tu, una altra. Per tu? Sí. I la tercera? Per mi. Molt bé. I tu no tens postre? No. No? Vols alguna postre o no? Compartirà una. Què és això? Explica'ns, panacota de què? Està boníssima, no? Sí, sí. I això per qui és? Pensava que era per ell. Anem amb una altra taula. Vinga, una altra taula. Ah, el de Cádiz. Ah, no. Vinga, ui. A veure. Què tal? Un moment, senyor. Hola. Mira. Mira quina bona pinta, eh? Carai. Ui. Mira quin got més maco, eh? No és mai cap. Doncs mira, home, és que en el gordo les coses les fan bé. Ah, no sé això. Què heu dinat? Pues tortellini
i allò d'atún, com se n'hi diu. El marmalet taco d'atún estava boníssim, no? Però ell un bistec. Ah, tu un bistec. A l'arròs. Molt bo, també. I per cert, que el fumo bé, bon conyer, eh? Ho has vist? Tothom felicitant, eh? Home, la cuina bona. I el servei què? Jo com ho he fet? Perfecte. Has vist? Home. Doncs torneu un altre dia, eh? Us esperem. Ah, clients habituals, eh? Molt bé, així m'agrada. Molt bé. Au, doncs que aprofiti això, eh? Espera, ara hem d'aprofitar. Sí, a recollir, home, hem de recollir. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Vinga, recollim. Exacte, mira, mira. Mira, si aprofita. Mira que de quin munt de coses. Au. Vinga, vinga, ja ho porto jo, ja ho porto jo. Va, vinga. Quin goig, que fa el menjador aquest. Bueno, què? Com ho he fet? Quina, valor... Quina nota em poseu? Aviam, per ser el primer dia ho has fet bastant bé. Home, però clar, jo... m'he cremat, eh? T'has cremat? M'he cremat amb un cafè, eh? Això és perquè no estàs atent. És el primer dia, coses, fet... gafes de l'oficio. Ho has fet molt bé, però anem a preguntar-li a mi germà, que ell és molt, molt, molt exigent. Ui, sí. Jo t'he vist bé. Sí. A veure què diu ell, eh? Ell potser em suspèn, eh? Ell és molt, molt, molt exigent. Daniel. A veure. Com ho he fet? Escolta. Bueno, poc a poc, eh? Està, ara està calentant pneumàtics, encara, encara li falta una Com va ser el vostre primer dia, això? És que això nosaltres ho hem curtit des de petits. Primer vam començar, quan eren petits, recollint les taules, escombrant... Segur que el primer dia també se us queien les coses i us cremàveu i aquest... No? Tot. Tothom té Clar. Un primer dia i no passa res. Per això, ho has fet molt bé. Però aquí teniu un molt bon equip. Quanta gent sou? 10 persones? Déu-n'hi-do, eh? Si tu vols començar a treballar, 11. Ah, mira, m'ho apunto. I ara... Mira, se t'escapa un client, ja ho pots sentar. Ah, vinga, anem a... Vinga, vine. Hola, què tal? Benvingut al Gordo. Molt bé. Què vens a menjar, no? Sí. Vinga, quantes persones sou? 11. Vinga, doncs mira, aquí mateix. Aquí mateix. Et sembla bé aquest puesto? Vinga. Mira, l'he sentat aquí, eh? Què et sembla? Sí? Ara et portarem la carta i et prenem nota, eh? Molt bé, vinga, la carta. I has de muntar la taula. Vale, molt bé, vinga, anem a muntar una... Vinga, jo li faig, jo li faig. Ets molt apanyat. Vinga, vinga. Mira, et poso el mantell, el got i els coberts, eh? I aquí tenim el menú, que tot està molt bo. Ja ho sé. Et deixo una estoneta? Moltes gràcies. Bueno, jo crec que per això ja per avui ja n'hi ha prou, eh? Home, he servit taules, he servit postres, he servit primers plats, he agafat nota, he posat una taula, he recollit una taula, he fet una mica de tot, he entrat a la cuina. Jo crec que això ja sé el que és treballar i ells ho fan molt bé, molt millor que jo. Bueno, és hora de dinar, jo això ja ho deixo, ja s'ha acabat el meu torn. Bueno, Dani, aquí et deixo el bloc de notes, eh? Et deixo el delantal, ha estat un plaer. La samarreta em sembla que me la quedaré, eh? Perquè és molt xula. Vinga, què els hi fico? Un xupito? Vinga. Molt bé, un xupito per aquí i un xupito per aquí, eh? Au. Què vols fer? Vols continuar o penges el davant? Home, jo vull dinar una mica. Penjo els hàbits. Mira. Molt bé, penja-me'l a mi. Vinga, va, que aquest era el meu... Molt bé, au. Molt bé. Moltes gràcies, eh? Una gran experiència. Vinga. Paula, ara toca menjar, eh? Sí. Que també, mira quin pa, oh, quin goig. Jo vull paella i el marmitaco, que ho he estat veient per aquí i ara vull catar-lo. Perfecte. Eh? I una Coca-Cola. De postre, unes natilles d'aquestes de llimona. Sí, que he vist allí unes llimones xulíssimes. Molt bé, vinga. Oi, la paella ja està aquí, molt bé. Oh, que bona pinta, quina bona pinta, eh? Mireu, quina bona pinta. Gràcies. Ara em sento una mica xicote, eh? Home. Boníssim. Boníssim, ja m'ho esperava. Que aprofiti. Bueno, la paella estava boníssima, eh? Ara, el marmitaco d'atún, de tonyina. Està tendre i boníssim.
suculent. El marmitaco boníssim, i ara el postre. Home, unes natilles de llimona que no les he tractat mai de llimona. A veure. Mmm. Boníssim, sembla una mousse. Bueno, doncs ja estem, eh? M'heu fet treballar, però també he dinat molt bé. Sí, moltes gràcies. Estava boníssim, eh? Perfecte, estupendo, això és el que interessa. Home, i la gent també ha estat molt contenta, jo he vist, eh? Els clients estaven contents, eh? Sí. O sigui, que ho has fet molt. Contents del menjar i del servei, eh? Del meu servei. Anar rodó, anar rodó. Anaves volant pel menjar. Pues escolta, quan necessiteu ajuda, que aquí sempre teniu gent i molta feina, me truqueu. Vale, ara deixa'ns el teu telèfon, no, Dani? Sí. A més, jo sóc advocat, si necessiteu qualsevol cosa, qualsevol pleito també, eh? I a més, també esteu a la taula golfa, m'han dit. A la taula golfa també estem... Sense parar, eh? Home, i tant, i tant. Tenim ganes de... Ja veieu que golfos aquests. Bueno, doncs, un altre reportatge del carrer de les golfes, Didac Nadal.